Hola, què tal? Benvinguts a l'Entre 3. Aquesta setmana parlarem de justícia i ho farem amb un advocat que porta 24 anys de professió. Doncs sí, perquè justament el nostre convidat és el degà de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Terrassa, el senyor Miquel Samper, recentment escollit president del Consell de l'Advocacia Catalana. Doncs vinga, som-hi, comencem. Comencem. Doncs engeguem aquest Entre 3 saludant primer el convidat, Miquel Samper. Miquel, hola, què tal? Com estem? Com esteu? Bé, molt bé, molt bé. Com és habitual al programa, demanem que ens justifiquem una mica per què has escollit, hem demanat que escollis el color del plató, has triat aquest verd, una mica el motiu. Bueno, el verd no és precisament el meu millor color, ni el que més m'agradi, però en un temps tan delicat com l'actual he pensat que d'alguna manera havíem de simbolitzar l'esperança, eh? I per això doncs, m'he decantat pel verd. Doncs aviam si... No és la primera vegada que el verd i Esperança van de la mà. Ens agrada. I l'altra cosa que també us demanem és que ens porteu un objecte personal que li tingueu cert efecte, cert apreci. I què ens has dut? Jo us hagués portat una bicicleta, que és l'objecte material que a mi més m'agrada, no? Vull dir, jo practicava abans molt ciclisme, però evidentment per qüestions de volum no he pogut, no? I aleshores, dintre de lo que és, probablement hi ha un tema no material, sinó de lo que són els sentiments, he trobat a casa un regalo que em van fer els meus fills i la meva dona, i que va ser pel meu cumpleanys, i són un conjunt de fotografies, però sobretot unes dedicacions de la meva família, no? I cada vegada que ho miro haig de reconèixer que m'emociono i pensar que seria bo que el portessin aquí per compartir-lo amb vosaltres. Molt bé, doncs perfecte. Doncs ara sí, comencem ja pròpiament amb l'entrevista. L'hem presentat com a recent president del Consell de l'Advocacia Catalana. Què és exactament? Per situar una mica els espectadors. A Espanya hi ha 83 col·legis d'advocats, a Catalunya n'hi ha 14, i a Catalunya hi ha un organisme que dirigeix o gestiona, correlaciona aquests 14 col·legis d'advocats, ¿vale? Que és el Consell de l'Advocacia Catalana, igual que a Espanya hi ha el Consejo de l'Advocacia Espanyola. Què fa? La cosa més important, gestionar el torn d'ofici, és a dir, la justícia gratuïta per tots els ciutadans que tenen dret de Catalunya. Imagina't tu si és important. Importantíssim, sens dubte. I els reptes més immediats que té previst començar a realitzar, que ens pugui explicar? Jo diria que tres coses fonamentalment. La primera, intentar exportar, entre cometes, a tota Catalunya l'oficina d'intermediació hipotecària que hem creat aquí a Terrassa. Després en parlarem. Entre el Col·legi d'Advocats i l'Ajuntament. Aquesta seria probablement la primera cosa, la més important per mi. La segona, seguir lluitant contra les taxes judicials. Entenc que és un atac flagrant contra la justícia igual per tothom. I la tercera, evidentment també suposo que ho coneixeu, que hi ha un avantprojecte del govern del Partit Popular de Madrid, doncs que, entre d'altres coses, comenta, diu, que vol suprimir els col·legis d'advocats, ¿vale? I deixar-los només d'àmbit de comunitat autònoma, és a dir, seria un per Catalunya, o en el millor dels casos de quatre, és a dir, un provincial. Contra això tota l'advocacia està en contra. Ara ampliarem, perquè justament... En aquest cas, ara que comenta el Miquel això d'aquesta llei, en el cas de Terrassa, com podria afectar aquesta supressió de possibles... Em resulta impossible imaginar que el torn d'ofici del que hem parlat abans es pugui gestionar des de Barcelona per tota Catalunya. I em resulta impossible, sobretot, per el que afectaria el justiciable. És a dir, pensi vostè que quan una persona va a buscar un advocat d'ofici, va al Col·legi d'Advocats de la seva localitat, demana... una visita, aquesta visita amb advocats del Servei d'Orientació Jurídica, el que fa és demanar una sèrie de documentació per veure si té dret a assistència gratuïta, després ha de tornar, i tots aquests tràmits a dia d'avui no es poden fer des de la capital de Catalunya. Per una senzilla raó, una persona de Berga, una persona de Figueres, una persona de Tortosa, anar i fer aquestes dues, tres visites a Barcelona li suposa, entre altres coses, molts diners. Miquel Samper és també adjunt a la presidència del Consejo General de l'Advocacia Espanyola. Hi ha diferència entre la justícia, la manera de fer justícia a Catalunya i a la resta de l'Estat? No. Les inquietuds de l'advocacia i de la justícia són idèntiques a tot Espanya. Sí que li haig de dir que hi ha competències delegades a la Generalitat en aquest cas que fan que, per exemple, la justícia gratuïta no sigui dirigida pel govern espanyol, sinó pel català. Amb la qual cosa hi ha unes petites diferències en quant a l'aplicació. Però jo diria que la justícia i les inquietuds, insisteixo, tant de la justícia com de l'advocacia, són idèntiques arreu de l'Estat.
Parlem ara, sí, d'aquests conceptes que ja hem anat esbrinant, la llei de serveis professionals que prepara el govern espanyol, que contempla la possible, com dèiem, eliminació d'alguns col·legis d'advocats. Si realment això s'executa, com dèiem, com afectarà Terrassa? Ara dèiem, no m'ho puc imaginar, però serà, permeti'm l'expressió, un caos, un terrabastall? Què passaria si fos, si es donés el cas? Jo no conec en què pot afectar a d'altres corporacions, a d'altres professions, ho desconec per complet. Però l'advocacia té un element que la fa diferent a la resta, que és el torn d'ofici. L'estat de dret gravita fonamentalment a l'article 24 de la Constitució, que és el dret a la tutela judicial efectiva. Uh-huh. I aquesta tutela judicial efectiva ha de ser igual per tothom, rics, pobres i els que estem al mig, que no som ni rics ni pobres. La tutela judicial efectiva i el dret a la justícia gratuïta, per poder-se dur, com s'ha portat fins al moment, amb un èxit, s'ha de dir que la justícia espanyola s'ha de reconèixer que és exitosa i és model. La justícia gratuïta espanyola a tota Europa necessiten, però de forma contundent, l'existència dels col·legis d'advocats. En algun moment s'ha parlat de que la feina que fan els col·legis d'advocats la podria dur a terme la pròpia administració, això ho descarto el dia d'avui, perquè si estem dient que hem de primar l'administració, que hem de suprimir diputacions, que hem de suprimir el Senat, no entenc com ara hauríem d'engreixar-la per poder dur a terme aquest servei. I també s'havia parlat de dur-ho a terme per despatxos privats, amb la qual cosa es perdria totalment l'objectivitat i la imparcialitat, atès que aquests senyors cobrarien d'aquí, de l'administració, i per tant no serien l'objectius que haurien de ser-ho. Per tant, es miri com es miri, els col·legis de professionals d'advocats han de romandre de la mateixa manera que estan ara, és a dir, 83 a tot Espanya. Uh-huh. Jo no sé si aquest dret a la justícia gratuïta xoca una mica amb aquestes taxes judicials que es van instaurar l'any passat. Em sembla que vostè justament el mes de novembre veu participar en aquella protesta, concentració dels advocats. Una mica, per què aquestes taxes? Per què es treu valor aquesta justícia gratuïta? És per desmassificar la justícia? Per no que ni tingui... Quan el ministre Gallardón va agafar el càrrec de ministre de Justícia, no va trigar ni 2 setmanes a marcar les seves directrius, no? I una molt important per ell era, diguem-ne, que la gent no acudís als jutjats, és a dir, deslitigar la justícia espanyola. I per fer això, doncs, s'ha de recórrer a la mediació i a l'arbitratge. Uh-huh. Institucions molt poc conegudes encara al nostre ordenament jurídic. ¿Vale? Quan ell va treure la llei de taxes, evidentment, ho fa amb dues intencions. Recaptatòria d'una banda, és evident, perquè és caríssima, i una altra dissuasòria, és a dir, que la gent no hi vagi, no? Però què genera això, el que he dit abans? És a dir, la gent molt rica no tindrà cap problema per anar a un jutjat, la gent molt pobra tampoc, perquè tindrà justícia gratuïta, però la gent que hi ha al mig, que és probablement el 80% de la gent que pot anar a un jutjat, aquesta gent es queda amb molts problemes per poder anar al jutjat. Pensi vostè que hi ha recursos que costen 900 euros. Com podem dir-li avui en dia a una persona que pagui 900 euros per recórrer una sentència que entén que guanyarà en segona instància si la gent a dia d'avui tenen dificultats per comprar el pa? Per tant, si és tan elemental, per què no? Aquesta... Jo m'atreviria a dir que una persecució o un volen un canvi, vostè ho deia, al cap de 2 setmanes el ministre va explicar les directrius. Si és tan evident que això no ajuda al ciutadà, per què aquesta implicació? Fixi's vostè si és evident que tant l'advocacia com la fiscalia com la pròpia judicatura estan reclamant en el mateix sentit, en el sentit de la supressió, o en qualsevol cas deixar unes taxes, que sí que és veritat que en alguns països d'Europa hi són, però molt petites. Molt petites. Simbòliques. Simbòliques. És a dir, fer un recurs que costi 50 euros, però no 900. El per què, doncs no li sé dir. Jo penso que la majoria absoluta de qualsevol partit, no vull fer ni molt menys política, té aquestes coses que no s'escolta, en la mesura en què no fa falta cap altra interlocució política per aprovar lleis, doncs no s'escolta. Jo estic convençudíssim que si en comptes de tenir la meitat més un dels diputats del Congrés tinguessin un menys, probablement no estaríem parlant de lo mateix. Parlem d'un altre tema que també ha sortit, perdoneu, a la presentació, el gener del 2012, el Col·legi d'Advocats i l'Ajuntament de Terrassa van impulsar l'Oficina d'Intermediació Hipotecària de l'Estat, la primera, realment simbòlica i, evidentment, necessària. Quin balanç en fa ara que ha passat un temps? Jo li diria que a nivell professional o institucional, jo és el millor que he fet de la meva vida. Wow. Sí. I li dic això perquè el problema de la vivenda és un problema gravíssim. Sí. Gravíssim. La gent ho està passant molt malament
i quan dic molt malament, doncs només fa falta fer memòria dels suïcidis, per exemple, que hi ha hagut arreu de l'Estat, més de 15 ja, en els últims 2 anys. No? I amb això hem aconseguit doncs, solucionar de forma definitiva en els casos de dació en pagament o de forma transitòria en els casos de refinançaments dels deutes els problemes de moltíssima gent. Pensi vostè que es va tancar l'exercici l'any passat amb 400 i pico expedients, no recordo el número, uns 450, dels quals quasi bé un 60% van ser satisfactoris. Doncs per mi això és una alegria immensa. I suposo que també ho és per l'Ajuntament, doncs perquè l'exercici pilot que vam fer l'any passat i que ja s'ha plagiat a més de 30 localitats d'Espanya, doncs ara el tornem a reimpulsar amb la signatura d'un conveni doncs igual d'ambiciós que l'inicial, però ja amb l'experiència d'haver treballat un any en aquest tema. En aquesta oficina calia, però imagino que a banda de recollir la problemàtica legal o de papers, perquè ens entenguem, també recullen una problemàtica emocional, no? I aquesta és la realitat de la societat. Sí. Miri, és un problema molt conflictiu. Diuen els psicòlegs que la depressió que origina el perdre la vivenda és més important encara que la que pot originar la pèrdua de la feina. Nosaltres som llatins i sempre pensem, bueno, la feina, si la perdo, ja en trobaré una altra, no? Però clar, aquella casa on tu potser t'has casat, has tingut la teva família, els teus nens, doncs implica un arrelament, un sentiment que fa que sigui un problema molt greu. Per tant, jo penso que hem de seguir endavant i intentar institucionalitzar aquestes oficines arreu de Catalunya i arreu de l'Estat. Una de les primeres actuacions com a nou president d'aquest Consell de l'Advocacia Catalana ha estat enviar una carta al Ministeri d'Economia, en aquest cas, proposant noves formes per fer front a aquests desnonaments. Què els va proposar? No va ser la meva carta, han sigut 2 reunions al propi Ministeri d'Economia on nosaltres hem plantejat doncs, que aquest sistema que tenim a Terrassa, que és dual entre l'Ajuntament, serveis socials de l'Ajuntament i els advocats del Col·legi d'Advocats, doncs es porti, insisteixo, a tota Espanya. No? I a més, aquesta segona reunió, la primera pràcticament no es van fer ni cas, aquesta segona ja sí, es recolzen que hi ha una directiva de la Unió Europea que aproximadament estarà doncs, ja acabada, sortida del Parlament de Brussel·les el mes de juny, que aconsella que abans d'interposar una demanda d'execució hipotecària es vagi a la mediació, justament el que fem nosaltres. Espero que quan això ja sigui ferm, doncs a la tercera vegada que hi anem a proposar el nostre sistema ens facin cas. La tercera va a la vençuda. D'aquí el d'Albert Esperança. Exacte. S'ha d'insistir. Anem a parlar una mica del ciutadà, no? De la sensació que té de la justícia. Moltes vegades s'ha dit que la justícia, i més amb l'actualitat que ens acompanya, no és igual per tothom, que el ciutadà doncs, no té els mateixos drets. De fet, ja se n'ha després d'aquesta conversa que estem tenint doncs, el tema de les taxes, si tothom hi pot accedir-hi. Vostè està d'acord amb aquest sentiment o percepció que té el ciutadà i que la justícia és difícil, que no és igual per tothom? No ho estava fins les taxes. A partir de l'aprovació de les taxes, entenc que s'està generant que hi hagi justícia de 3 divisions. Rics, pobres i els que estan al mig. Malauradament, i no ens n'adonem, ens estem carregant l'estat de dret. És així de clar. La premissa fonamental de l'estat de dret és que les persones siguin gruixudes, primes, altes, baixes, guapes, lletges, blanques o negres, puguin accedir a la justícia exactament igual. I amb les taxes això ja no passa. Per tant, l'estat de dret comença a trontollar, igual que trontolla des de fa molt temps l'estat del benestar. Això és així. Ha sortit en premsa justament aquesta setmana un anunci del Consell d'Advocacia Catalana una mica defensant el paper de l'advocat més com a conseller, com a persona que pot ajudar el ciutadà a preveure anar a judici. Per què? Hi ha aquesta distància encara entre justícia i ciutadà? No es coneix prou el que es pot fer? Malauradament, a Espanya, a Catalunya, se'ls va a l'advocat quan ja tens el problema totalment enquistat, és a dir, quan tens ja una demanda o quan ja l'has de posar. El que es pretén dir amb això és que abans de que els temes arribin als jutjats, doncs podem fer la feina preventiva d'evitar-ho. Pensi vostè que abans d'un judici sempre hi ha una possible mediació, negociació amb la part contrària, i això evidentment estalvia diners, estalvia temps i estalvia doncs, ansietats de les persones, perquè en el jutjat, llevat dels advocats que hi vivim allà pràcticament, a les persones no els hi agrada gens. Però tenim, potser s'ha de fer encara molta pedagogia, no?, de la figura pròpia de l'advocat, d'aquesta accessibilitat i de que les portes estan obertes per tothom que ho necessiti. Si falten eines, o eines potser no, però pedagogia?
Estem començant a l'advocacia institucional, és a dir, als consejos, als autonòmics, com a Catalunya, o també a l'espanyol, a dedicar esforços en comunicació, en dir què és el que fem. La gent ens veu com la persona doncs, en traje, corbata, amb la toga posada, és a dir, només veu la perspectiva privada de l'advocat, que a més històricament s'ha dit que és cara, amb la qual cosa la imatge és negativa o era negativa. Però hi ha una funció, que és la funció social que la gent no coneix. Pensi vostè que quan es va crear la llei de justícia gratuïta, qui presta aquest servei, qui fa possible que la gent pugui anar al jutjat és l'advocat d'ofici. I la gent ho dona per una cosa feta que no valora. Pensi vostè que quan va començar a tenir-se consciència de la xacra, que és el maltractament per les senyores, per exemple, es va crear un torn especial que porten a terme els advocats, i només els advocats. El mateix amb els menors, amb els estrangers. I ara ho estem fent també amb la gent més vulnerable, que és la gent que perd les seves vivendes. Aquesta funció social és la que probablement no hem sigut capaços d'explicar a la gent i que, evidentment, si la gent ho veigués i ho entengués, tindrien una altra concepció de l'advocat. També, permeteu-me, el que costa una mica d'entendre, deixeu-me que trenqui una mica també el gel amb els espectadors, és el llenguatge de l'advocat, el llenguatge judicial. No? A vegades costa d'entendre les sentències. Per què? Doncs pues miri, són com les receptes dels metges. Certament. S'entén la lletra. Sí. Exacte, exacte. Però miri, aquí vam tenir un jutge de Gà, que viu a Terrassa, José Luis Valdivieso Polaino, que feia unes sentències que les podia entendre, jo diria, que una persona que no sàpiga escriure, que un nen de 10 anys. És a dir, prescindia del llenguatge jurídic i les feia doncs, entenidores. Jo penso que s'han de fer les coses així, les sentències, les demandes, però probablement sí que és veritat. Hem de fer una mica d'autocrítica, de dir, doncs, escolta'm, parlem d'una altra manera perquè la gent ens entengui i així podrem arribar més a prop del ciutadà. Perquè a vegades t'arriba potser una sentència i dius, bueno, com ho llegeix, no sé què m'ha dit, no sé ben bé. Prenc nota de la seva crítica. Va, gràcies. La Constitució espanyola marca molt clarament els tres poders, l'executiu, el legislatiu i el judicial. Realment sembla que una mica ja la frontera entre el judicial i l'executiu no està massa diferenciada, per exemple, el cas del Tribunal Constitucional. Què passa? Per què hi ha aquesta difuminació de la divisió de poders? Miri, quan em parla del Tribunal Constitucional, per exemple, o els òrgans de direcció de la justícia, també el Consejo General de Poder Judicial, això per mi és patètic. És a dir, que les eleccions vinguin en funció de les majories parlamentàries que tenen els grups polítics, fa que vostè, quan escolta, per exemple, quan s'estava fent la sentència de l'Estatut, que es digui, es parli, hi ha 8 jutges o 5 jutges moderats o conservadors i 5 jutges progressistes. Això va en contra de la pròpia definició de jutge. El jutge no ha de ser ni progressista ni conservador, ho ha de ser a casa seva, no a la seva oficina. L'únic que ha de defensar és la interpretació de la llei i punto. Això és un problema greu on es barregen, com vostè diu, el que és el legislatiu i el que és el judicial. I si em permet que vagi més enllà, doncs el que va passar amb el fiscal cap de Catalunya i la seva, bueno, el van fer desaparèixer el mapa de forma ràpida i fulminant, considero que és una intromissió, des del meu punt de vista, molt greu, del poder no legislatiu, sinó de l'executiu, en el que hauria de ser una cosa totalment imparcial, que és la fiscalia. Parlem ara de llengua. En l'àmbit de la justícia, la llengua catalana segueix sent molt minoritària, em sembla que parla d'un 10%, més o menys, d'ús. Tot i així es garanteix, representa, teòricament es garanteix el dret a poder parlar en català en un judici. De totes formes, si ara jo, per exemple, en un judici parlés en català, de fes la meva declaració en català, en canvi el jutge fos una persona de la resta de l'Estat, no molt aversiva, no molt partidària de l'ús de les llengües oficials, aquest dret podria influir en la justícia, en la sentència, perdó? Jo crec que no. Jo vull pensar que el jutge, que la judicatura, és més, estic convençudíssim, és totalment objectiva, i que amb independència de la llengua doncs, dictarà la sentència doncs, en base al que realment aquell cas mereix. No? Però què succeeix? Si vostè és un advocat català, parla català bé, escriu a català i va fer el judici i veu que el jutge li parla en castellà i que quan vostè està parlant en català li diu vaya más poco a poco que no lo entiendo, és molt probable que vostè acabi parlant en castellà. I és una reacció, és un reflex pràcticament a la situació que hi ha a l'interior. Això fa que havent-hi moltíssima gent ja que parla i escriu el català, doncs els promitjos siguin d'un 12% de l'aplicació del català a la justícia. I què s'ha de fer? Miri, la judicatura a dia d'avui, el tema de l'ús del català i del coneixement del català és un mèrit de cens
però no un requisit per entrar. Aleshores, probablement, doncs, el tema hagi d'anar per aquí, hagi d'anar per aquí. Però és una qüestió, això sí que és un tema que ja s'escapa, és un tema polític, que l'advocacia, evidentment, catalana, el Consell de l'Advocacia Catalana, com no pot ser d'una altra manera, doncs, vetllarà per la utilització del català, però que, insisteixo, tenim els mecanismes que tenim i amb els mecanismes que tenim és complicat, és complicat. Molt bé. Entrem ja a la part final del programa, on ens acostem encara una mica més al convidat amb algunes preguntes que, vaja, intentarem formular, que no sigui cap compromís, però si li sembla, com dèiem, per fer el tafaner una mica. Moltes més breus, no? Una mica més breus. Per què els jutges i els advocats encara porten la toga? Dóna la sensació que encara estem una mica... Estem antics, sí. Antics, no? Tot i que ens agraden, però per què? No ho sé, no li sé dir, L'origen, evidentment, és un origen molt, molt, molt llunyà i que probablement a dia d'avui doncs, hauríem de tenir una justícia més minimalista, no? Però vamos, no, li ben asseguro que no es planteja en cap institució política ni legislativa el treure el tema de la toga. Jo penso que és un ritual. Podria ser pitjor, Alemanya porten perruques, Sí, i a Anglaterra, imagini's vostè a un servidor amb una perruca blanca. I les nostres són discretes, les nostres togues. Algunes són vermelles, Aquesta setmana passarà ple municipal, s'aprovarà, segurament, un canvi d'usos dels antics jutjats per més obert, no? Vostè que coneix perfectament aquell edifici, personalment, què en faria d'allò? Jo sempre he pensat que aquell edifici s'ha de reestructurar per dintre i l'única, penso que utilitat que es podria treure és que fos doncs, una escola o un CAP, algo així, si no, difícilment se li podrà donar una altra... O oficines institucionals, Però, clar, és molt gran, per dir, l'Ajuntament posa allà, doncs, per exemple, un servei d'alguna cosa. Hauria de ser alguna oficina de la Generalitat i, evidentment, de fet, és la propietària, I, evidentment, tot està centralitzat a Barcelona. Per tant, jo crec que escola, CAP, una cosa d'aquestes característiques. I li ha escapat mai el riure en un judici? Sí. I què passa? Sí. Què passa a la sala? Miri, jo li explico. Vull dir, quan jo començava a exercir, tenia 23 anys, doncs una vegada estava fent una apel·lació a l'Audiència de Barcelona. Jo reconec que el meu discurs era un rotllo, era un tema molt farragós i molt delicat, i un jutge dels tres es va posar a dormir, vull dir, i va començar a roncar. I jo vaig pensar de forma immediata, o rius o t'emprenyes i crides, no? I em va donar per riure. I llavors el president de sala doncs, el va despertar, vaja, sí. I vam continuar amb el judici. La pega és que al cap de 5 minuts tornava a dormir tornava a roncar. Bueno, després va disculpar i em va dir que havia tingut una nit molt, molt dolenta, a nivell familiar i coses d'aquestes. Aquestes coses també passen. Anem al cinema, s'han fet moltíssimes pel·lícules en el món del cinema sobre advocats, judicis... Hi ha alguna pel·lícula predilecta per vostè que vulgui compartir amb els espectadors? Que digui, aquesta... Recentment el Consell d'Advocacia Espanyola es va fer unes votacions entre els col·legiats i la que va guanyar va ser 12 homes sin piedad. Aquesta és una obra mestra. Testigo de cargo és molt bona, també. Després hi ha les La Grisham, que són molt bones, més actualitzades. Però n'hi ha moltes. Jo penso que és un gènere que agrada molt en general a la gent. I allò que es veu és real? Perquè a vegades també ens anem a Amèrica i entre els judicis, a banda també dels cops de taula que fan, el jurat popular, és a dir, no sé si distorsiona una mica... No, el sistema saxó és diferent, és molt diferent. Aquells judicis són més espectaculars, els nostres no ho són tant. Fins i tot aquí, en alguns delictes, podem fer el jurat també, però tampoc és tan espectacular com allà. Allò que s'aixeca l'advocat i va i es posa... Això no succeeix aquí. En els judicis encara es fan dibuixos? Per què es fan allò dels dibuixos que s'ensenya? O és només de pel·lícula, això? Pel·lícula. Bueno, jo porto 24 anys i dibuixos no n'hi he vist mai cap. És a dir, no n'hi he fet mai cap. Sí que és veritat que un pèrit, que és una de les proves que tu pots posar en un judici, doncs pot fer cal·ligràfiques o algun psicòleg els dibuixos en quant a conductes de nens, però vull dir, això d'ensenyar els dibuixos i aquí hi ha dos dispars, això no, això. Estats Units, jo als Estats Units. Li agradaria formar part d'un jurat popular? No sé si el jutge, no, suposo que evidentment no ho pot fer, un advocat, però com a ciutadà li hauria agradat? No em molestaria veure la justícia des de l'altra banda. Jo, evidentment, sempre estic o defensant o acusant i no em molestaria, no, francament. Mai ho havia pensat, per això. Jo torno al cinema o a la televisió, a les sèries mítiques, no sé si les seguia o no, però li diré que m'esculli, faci una tria entre l'un o l'altre, Ally McBeal o Perry Mason? Perry Mason, home. Aquesta no sé per què deduïa la resposta. Perry Mason, aviam, jo amb Ally McBeal vaig riure molt, però vull dir, era Perry Mason, penso que és dintre les sèries la millor. I en el món dels detectius, Colombo o Fletcher? Colombo, era molt catxondo, el Colombo. Sí. Jo recordo una sèrie que feia a TV3 que es deia Quan es fa fosc, que deien la justícia cega però hi veu quan es fa fosc. Hi esteu d'acord?
Jo diria que ni la justícia és cega, és a dir, no és cega, la justícia veu més del que ens pensem, i els jutges, els fiscals i els advocats doncs, fan la seva feina, penso que molt ben feta, i quan es fa fosc, malauradament no veu ningú. Aquesta és la realitat. Sí. Per acabar breument, si no hagués estat advocat, què li hagués agradat? Metge. Admiro moltíssim la professió de la medicina i penso que salvar una vida és una cosa que no té comparació. Molt bé, doncs Miquel Samper, advocat, president del Col·legi d'Agà, del Col·legi d'Advocats de Terrassa, també president, nou flamant, president del Consell d'Advocacia Catalana, gràcies per ser-hi, per parlar de justícia, per acostar-nos-la una mica, que els ciutadans és un àmbit que, com dèiem, el tenen una mica lluny. Gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I nosaltres ens acomiadem, ho deixem aquí, i així doncs els emplacem a la setmana vinent amb un nou convidat. Moltíssimes gràcies. Gràcies, fins aviat.